La junta directiva del Club Natació Granollers, encapçalada pel seu president, Eduard Escandell, i la vicepresidenta primera, Anna Rossinyol, i el vicepresident segon, Joan Rueda, han sortit aquest dimarts en roda de premsa per explicar la postura de la junta respecte al vot de censura impulsat pels socis Toni Gili i Gustavo Brun. Nosaltres hem aguantat moltes històries. I entenem, torno a dir, que ens hem equivocat molt i que entenem que molts socis poden estar molestos amb la nostra gestió. És comprensible, només faltaria. Ara, hi ha línies vermelles que s'han creuat. Llavors, en aquest moment, ja et dic, no hem entrat a discutir ni a res, ni cap picabaralla a les xarxes socials ni enlloc. Hem callat tot. Bueno, cadascú ha de ser coherent i conseqüent amb si mateix. Penseu una cosa, hi ha processos judicials que tenim aquí, fruit d'alguns xantatges i algunes coses, intent de xantatge per algun soci. I això sortirà en el seu moment. Hi ha prou testimonis, hi ha prou coses que cal tenir paciència i dir-ho quan toca. Hi veus una campanya contra vosaltres? Des del minut zero. Des del 2017, et puc dir. Segurament el senyor Gili i el senyor Brun diran que no estan darrere tot això, em sembla bé. Però des del minut zero hem estat així, eh? Les coses les fem, estem aquí perquè hem volgut. Nosaltres no tenim cap obligació, no tenim aquesta junta directiva, com cap junta directiva, en principi, cap junta directiva rep res a canvi. No hi ha una qüestió crematística aquí darrere. Nosaltres no tenim sou. Algú es pensa, encara que nosaltres, que la junta directiva té un sou, doncs aquesta junta directiva no té cap sou, no té cap benefici aquí. Jo crec que això era algo que estava que s'estava coent per aquesta, o quan vingués dintre de 2 anys, en teoria, si arribéssim a esgotar el mandat, quan vingués les eleccions pertinents. Clar, evidentment que la pandèmia s'aprofita per poder fer el vot de censura, n'estic convençut.